El passat 16 i 17 d'octubre es va celebrar el tercer congrés del lleure educatiu al CaixaForum de Barcelona, organitzat per la Fundació Pere Tarrés i Didània. Més de 250 persones procedents d'entitats i organitzacions d'arreu de Catalunya i Espanya van participar del congrés per reflexionar sobre les contribucions del lleure educatiu en la societat del segle XXI en quatre grans àmbits: la persona, la família, les organitzacions i la cohesió social. El lleure educatiu contribueix a fomentar tres valors que són essencials per a la construcció de la personalitat, el caràcter i desenvolupar actituds positives. Una és la interioritat, cultivar la interioritat, el silenci, la soledat, la capacitat de meravellar-se de la natura. Un segon factor és la solidaritat i la reciprocitat. I el tercer element fonamental són els relacionats amb la contenció, amb la limitació, amb lluitar contra la desmesura i, per tant, apostar per la sobrietat. El lleure educatiu, la família, l'escola són, d'alguna manera, institucions, influències educatives que haurien de ser corresponsables. Això vol dir que cadascuna té un rol, però que haurien de, d'alguna manera, coordinar-se, implicar-se mútuament. Això a vegades es aconsegueix més o menys, però influències mútues es tenen. Entre altres coses, perquè sempre el destinatari és l'infant, és el jove, que rep les influències de tots aquests entorns. Aprendre a rebre feedback. Aprendre, d'alguna manera, humilment a acceptar les crítiques dels altres i, d'alguna manera, adaptar-ho a les teves pautes de conducta per millorar, és una actitud extraordinàriament positiva. En un món com el de l'esplai o en el de l'educació en el lleure, és més fàcil que la gent tingui la confiança per criticar-se constructivament. Un element de reforçament de vincles tan horitzontals amb companys com verticals. I aquests vincles verticals són especialment importants, o sigui, sobretot quan es conceben en forma de mentoratge d'infants per part d'adults, adults responsables, adults compromesos socialment, adults que poden ajudar a inculcar normes, que poden ajudar a oferir oportunitats, oportunitats que a vegades manquen a l'escola o manquen dins de les famílies. Aquestes aportacions a la societat, que es fan des del lleure educatiu, es fan en un context ple d'incerteses, cosa que cal tenir en compte, i és que la pràctica educativa sempre cal adequar-la al context on es desenvolupa. Vivim un context on hi ha molta acceleració, molta velocitat, això fa molt difícil pair els canvis. Vivim un context molt colonitzat tecnològicament i vivim un context en el que és molt difícil fer prospectives. Vol dir que anem molt a remolc, no sabem ben bé el que vindrà. Clar, això afecta molt la pràctica educativa, perquè hem de pensar què és el que ensenyem i ho hem de pensar pensant en ells i en el que necessitaran per viure l'any 2020 o l'any 2030. I això ens obliga a discernir molt. Què és lo bàsic que hem de saber? Quins valors, quins coneixements, quines destreses? I què és allò que és completament irrellevant? Davant d'aquest context, el director general de la Fundació Pere Tarrés, Josep Oriol Pujol, va posar sobre la taula dos grans reptes que té avui el lleure educatiu. D'una banda, garantir l'accés universal a aquesta proposta educativa per tal d'esdevenir una eina integradora i de cohesió social. I d'altra banda, arribar a l'entesa entre les entitats que treballen en el mateix sector per tenir més incidència i notorietat. La professora Xus Morata, en la seva exposició, també va exposar els reptes del lleure educatiu arran de l'informe Repensar l'educació, fet per la UNESCO aquest 2015. Doncs els reptes fonamentals en aquest moment per al lleure educatiu, sobretot jo diria que van en tres línies. Una primera, en el que seria tot el tema de la universalització de l'accés al lleure educatiu per a tots els infants i joves, en línia de la igualtat d'oportunitats. Un altre repte important és seguir treballant en la clau de la formació en competències professionals del lleure educatiu. I un tercer repte fonamental també seria la recuperació de metodologies innovadores i pràctiques i pedagogies actives que han desenvolupat en molts casos l'educació en el lleure des dels seus inicis. El Congrés també va facilitar espais per conèixer bones pràctiques educatives en el món del lleure, com la Riba Orquestra, la Fundació Provitas, Edu Volley, Els Camells, Bàsquet Beat, Juga Verd, Xamfrà, Mar de Niebla o el projecte Reconocer dels Centres Juvenils Don Bosco.
alhora que es van generar espais de debat sobre l'encaix del lleure educatiu amb l'entorn digital, l'activitat econòmica, l'adolescència i la diversitat. En el transcurs de les dues jornades del Congrés es va evidenciar la necessitat del lleure educatiu com a complement de l'educació i els espais de relació formals per educar infants i joves actius i implicats en el seu entorn. La ciutadania és una qüestió que bàsicament desenvolupem com un hàbit del corazón, vamos a decir, com una pràctica habitual. I, per tant, si no som capaces d'encontrar espais on aprendem primer i on puguem després posar en pràctica aquest aprenentatge, on puguem practicar la ciutadania, pues puede haber un corte muy fuerte entre la teoría y la práctica vivida, ¿no? Y por eso es fundamental que haya espacios vinculados o no al ámbito de la educación formal, pero en todo caso espacios donde se eduque en la convivencia, en la tolerancia, en la diversidad y en la participación ciudadana. Després de 22 anys de la celebració del primer Congrés del Lleure Educatiu, seguim plantejant-nos nous reptes que entomarem des de les entitats i organitzacions del sector. Reptes que ens ajudaran a fer que les aportacions del lleure segueixin incidint en la societat on es desenvolupa i en les persones que en formen part. Aquest congrés va ser, de nou, la mostra que el lleure vol guanyar el pols a la tendència de la societat d'avui.